Catarroja s'ha sumat a la campanya Recicla els teus aparells, amb la qual es pretén conscienciar a la població sobre la importància del reciclatge. El que tracta aquesta campanya és apropar-li a la gent el que pot fer en els aparells, perquè per desconeixement moltes vegades no ho fan, es pensen que un mòbil no es pot reciclar o un carregador no es pot reciclar. Si no s'ho porten en el dia d'avui, donem uns rasques per incentivar a que la gent faci l'esforç de dur l'aparell i que es recicle. Se s'informa primer de la campanya que estem fent i que poden vindre en el dia d'avui. També se s'informa si tenen ecoparc fijo, si tenen ecoparc mòbil, perquè la gent del poble pugui saber on pot deixar-ho, perquè si no se li fica facilitat, per desgràcia, les coses acaben o no toca, vamos. Una campanya impulsada per la Generalitat Valenciana a través de la Conselleria d'Agricultura i Medi Ambient amb la col·laboració de diferents plataformes. La Generalitat, per exemple, és la que decidís. Ara, per exemple, estem fent pobles de 20.000 a 50.000 habitants. Engloben les poblacions, doncs, igual engloben de 5.000 a 20.000, de 20.000 a 50.000 i després de més de 50.000, per separar un poquet i aplegar a tots els punts. No vas a deixar els de 5.000 a 20.000 sense fer los reges, de 20.000 a 50.000 fer-ho en tots. Segons les dades del sector, només es reciclen entre un 15 i un 20% dels aparells elèctrics i electrònics. Els altres acaben en abocadors il·legals, on no es tracten els components potencialment perillosos per al medi ambient. Per això, són necessàries campanyes com aquesta, adreçades a conscienciar a la ciutadania sobre la importància de reciclar aquest tipus d'aparells. Una iniciativa de la Generalitat Valenciana que compta amb el suport i col·laboració d'ajuntaments i de les principals plataformes de reciclatge.